camera to? Insieme. Camera, Camera? camera, foto. Action. Dissabte, quasi les 12. Molt tard, però he aprofitat tot el dematí perquè està tot emboirat i a més estava plovent, ha mullat bé el quad. He aprofitat pel tema dels arxius i ara estic caminant per aquí dins de l'església de Tatep, que és impressionant. Llàstima de la boira perquè hauria fet volar el dron. Quina pena. Però el punt positiu és que no hi ha gent. Un monestir fundat al segle IV. Déu-n'hi-do. Bueno, està clar que tot això no ho van fer al segle IV, però el van fundar al segle IV. Uau. Que xulo. Que xulo, És espectacular, Impressionant, Que guapo. Estic entrant a una de les sales. Espectacular, això. Impressionant. Que guapo, Molt guapo. Renoi, sí que tens anys. Aquesta és la capella petita, que Déu-n'hi-do lo gran i alta que és per ser la petita. És gran, tot aquest conjunt. Hi ha una estufa. Que no tinguin fred. Déu-n'hi-do lo gran que és això. Hi ha diverses sales que pots anar visitant. Les portes sí que són molt baixetes, Això deu ser 1,50 m o menys. Uau. Llàstima de la boira. Entres per aquí, que ja tenen unes arcades grans, i això és tot el cos principal, però és que quan estàs aquí al mig, a sota aquesta finestra, és tot obert fins a dalt de tot. O sigui, té una obertura impressionant, des de baix fins a dalt. De dintre, el gran és espectacular. No puc filmar dintre, hi ha el cartellet aquell, casco fora, i les dones s'han de tapar el cap. És impressionantment alt, tot fet de pedra, realment molt guapo. Molt guapo. Realment xulo. O sigui, impressionant com van fer això a l'edat que ho van fer-ho. Impressionant. És immens. Dissabte he sortit de Tatep i he fet ruta cap a Kapan, Kajaran, Mehri i després fins a arribar a Garak, que és l'última població on hi ha la frontera de Norduz, que ja travessa cap a l'Iran. I he fet ruta fins a Meshgin Shahar. Dissabte, 3:45 de la tarda. He estat conduint fins ara. Ara porto una hora aquí per menjar-me que he demanat de pollastre, però no sé què m'ha posat i no és pollastre. La qüestió és que estic just aquí al davant, tinc la frontera amb Iran i tot i que no tenia massa gana he parat perquè
és l'última cervesa en molt de temps. I dinar, cervesa i cap a l'Iran. El dia es presenta molt bé, la tarda es presenta molt bé, perquè el dematí ha estat emboirat, plovent i Déu-n'hi-do quina carretera. Déu-n'hi-do. Però a tope per l'Iran, que és un dels motius principals d'aquest viatge. Som-hi! En una hora havia travessat la frontera pel cantó armeni i pel cantó iranià. Un cop he acabat amb els papers d'Armènia, he entrat a l'Iran i ha sigut molt ràpid. Ja sóc a l'Iran. Són les 5 de la tarda, he entrat a les 4 i he estat més estona a la frontera d'Armènia per poder sortir del país, que m'han tornat a regirar tot el quad, les dues caixes de rutina, perquè la del mig ja els hi fa mandra i el del davant ja, tinc coses per fer. L'Iran ha sigut molt més ràpid que Armènia, he hagut de fer 3 tràmits i no m'han fet la inspecció, no m'han mirat res del quad, absolutament res. Quan marxava he sentit algú que cridava, però com que em fa mal el coll no he pogut girar i he tirat endavant. I ja soc a l'Iran, impressionants muntanyes. Uau, ara des de carretera fins a retrobar la tassa original que està uns quants quilòmetres cap a l'est. I quan la trobi, si puc mantenir aquest espectacle de la natura amb pista en comptes de carretera, serà brutal. Uau, 5 de la tarda, ja sóc a l'Iran! Som-hi! Llavors, ha sigut molt complicat el tema de canviar divises, molt complicat, o sigui, com si fos el primer que va allà a canviar divises, de veritat, molt complicat, i al final m'ha fet un favor, un cambrer d'una espècie de restaurant, m'ha portat a la cuina i m'ha canviat $20. M'ha donat una pila de bitllets, però ni idea de si el canvi era bo o no, simplement necessitava papers d'aquests, perquè si no, enlloc no podia significar benzina, per lo que he canviat els $20 i endavant. No m'ha volgut canviar més, o sigui, m'ho ha fet com a favor. Poc després de travessar la frontera he hagut de parar a ficar benzina. M'he acostat al primer poblet que he trobat i allà ha sigut la primera experiència en ficar benzina a l'Iran. Un cop omplert el dipòsit he vist que el sortidor marcava un número que no em lligava, hi havia molts zeros, i com que portava pocs bitllets, perquè només m'han canviat uns $20, li he donat un dels bitllets que m'havia donat, esperant que potser em deia que no n'hi havia prou. Però la sorpresa ha estat que a canvi d'un bitllet m'ha començat a donar bitllets que m'ha omplert la cartera. Els he agafat sense prestar massa atenció i ara, un cop faig els comptes, m'ha sortit el dipòsit quasi regalat. Calculo que la benzina la he pagat a 3 cèntims d'euro al litre. Déu-n'hi-do a quin preu tenen la benzina, a part de la severa inflació que tenen en aquest país. I he fet ruta fins a Meshgin-Shahar, molt guapes les sensacions de tornar a estar a l'Iran i a la població Meshgin-Shahar. He arribat de nit, he trobat un hotelet de veritat que en molt mal estat, però cansat de nit, no volia conduir més, feia estona que estava buscant un lloc per dormir i a descansar, i demà més.